Bon dia, soc Robert Espósito, veí de la Torre Faitanar i amb molt d'orgull llaurador a l'Horta de Faitanar. Com molta gent d'aquesta ciutat, vaig veure la meva vida devastada a conseqüència de la dana. I com tots, al meu barri vaig perdre amics i veïns que, per desgràcia, no podrem reconstruir les seues vides. Ells mai més tornaran. Avui estem ací per parlar de reconstrucció. Però des de Faitanar ens preguntem, reconstrucció de què? D'unes infraestructures que han mandat els meus veïns, que han ofegat les nostres vides? Potser vulguin reconstruir una xarxa d'aigua potable que a Faitanar no tenim, un clavegueram que tampoc tenim. O quizà sigui la mobilitat, basada en un metro que 6 mesos després es nega l'accés a l'estació. Tots els dies, quan anem a treballar, es juguem la vida a l'anar sobre carreteres que han solsit. En llocs s'hi han reduït 1 metre d'amplària. Estem parlant de carreteres de 2,5 metres. Sí, s'asfaltaren després de la dana algunes carreteres que tenien clots, però que no implicaven risc per a la vida per a les persones. Això sí, eren molt visibles. Què ha de passar per a que això s'arregle? Una altra desgràcia? Ha de morir algú per a donar-li solució? Potser la reconstrucció sigui escoltar un poc al ciutadà, saber quines són les seves necessitats i saber el que està passant sobre el terreny. El primer que vam intentar reconstruir són les nostres vides. Sigui una cosa difícil. Sobre una horta que a Faitanar, 6 mesos després, encara no han pogut regar. Per si faltara poc, les collites que aconseguirien salvar no les estan furtant. On està la guarderia rural? Fa mesos que no la veiem. On està la policia local? Tampoc la veiem. Els nostres camps estan convertint-se en uns abocadors il·legals d'escombros, fem i deixalles. I aquest Ajuntament no actua. El camí vell de Picassent, junt a la Creu de Terme, avui en dia ja és una escombrera. Duguem més de 6 anys denunciant-ho i no s'actua. Des de l'Horta demanem que s'actue, que se faci alguna cosa, que se treballe. Crec que el càrrec que ostenten els obliga. Sense aquesta horta, aquesta ciutat no existiria. Cal prendre mesures. Posar videovigilància als camins rurals que donen accés a les nostres explotacions i a les nostres cases. Reparar els camins que impliquen el perill per a la vida de la gent. Una presència policial continuada. La retirada de les taxes en Mercavalència a les explotacions afectades per la dana. Cal previndre la plaga de mosques i mosquits que està gestant-se, perquè d'ací uns mesos serà insuportable. I, sobretot, eliminar les barreres arquitectòniques que es van ofegar. Per acabar, només faré dos preguntes, senyora Català, que m'agradaria que poguera contestar-me. La primera és, per què aquest Ajuntament, el meu Ajuntament, no forma part de la plataforma per al soterrament de les vies que varen ofegar els meus veïns? I la segona és per què aquella fatídica vesprada, quan cridàvem desesperats des de Faitanar demanant auxili a la policia local, ens deien «Llame usted a la policia local de Paiporta». No sabien ni en quin terme estava Faitanar. En això finalitzaré. Moltes gràcies per la seva intervenció.